Bon dia a tots. Anem a començar ja la primera taula rodona i, com és la primera, lògicament parlarem del moment zero i de la implementació de les comunitats de pràctica. Hem triat aquest tema com a punt inicial perquè després d'11 anys amb aquest camí que hem estat fent hem pogut veure tant amb el que ens ha passat dins de la nostra pròpia departament i de la nostra idiosincràsia, tant com el que hem pogut veure també amb la resta de companys que hem anat coneixent en aquest camí, que hi ha diferents inicis i que mai hi ha dos inicis iguals de les comunitats de pràctica. De manera que avui us exposarem els diferents que nosaltres hem identificat, no amb l'ordre potser lògic, sinó hem barrejat una miqueta ara l'ordre per donar bueno, en funció de cadascú. Llavors, el primer, el que farem serà parlar de les dinàmiques top-down i ens ho explicarà la Montserrat Álvarez, que és responsable de cooperació bibliotecària de la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. A part, és llicenciada en art, postgraduada en museologia i teoria i crítica teatral i una gran àmplia trajectòria. I a més, ara està en aquests moments sent responsable del disseny i de la posada en marxa del projecte de comunitat XBM. És a dir, la xarxa de biblioteques municipals de la província de Barcelona. Estan en un moment de canvi radical, vull dir, volen fer un salt qualitatiu amb la comprensió i l'exercici d'aquesta de la gestió cultural i estan iniciant aquest procés en el que ell està com a responsable. Ara us faré una presentació, que això no us ho he dit, de tots. Després començarem amb l'ordre que he dit i al final de tot farem el debat i les preguntes que tingueu en funció de cada escenari que ens han explicat. En segon lloc parlarem de les dinàmiques híbrides i això ens ho farà el Juan Daniel Torres, que treballa a la Direcció General de Telecomunicacions, un organisme del Minetur, del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme. I a part té una experiència durant 15 anys a l'Escola Universitària d'Enginyeria de la Salle i també des de fa 10 anys és formador intern del Minetur i col·labora amb l'àrea de formació i recursos humans en diferents activitats. En tercer lloc tindrem les dinàmiques bottom-up i ens ho explicarà un vell conegut que ja hem parlat aquí diverses vegades amb ell, amb el Dani Jiménez, que com ja sabeu és membre de l'equip de gestió i coneixement de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que és impulsor des de fa 8 anys del treball col·laboratiu a l'agència i des de fa un any és el responsable de gestió del coneixement d'aquesta agència. I en aquest moment està. I en quart lloc, jo crec que la situació des del meu punt de vista més rellevant és el meu punt de vista, mal, perquè habitualment parlem de quins èxits que hem aconseguit, que hem fet, però no parlem d'aquelles que no han sigut èxit i que hem tingut un fracàs. Per la primera cosa penso que una persona molt valenta avui tenim aquí, el Carles Folch, per explicar-nos com passa, què succeeix quan una comunitat de pràctica s'inicia i no funciona i mor i es deixa. En aquests moments el Carles Folch és coordinador de comunicació i continguts de la Direcció General de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. A part, és una persona molt inquieta amb temes agraris i TIC i membre formador de la xarxa d'innovació pública CHIP. Has posat una mica les quatre persones que tenim aquí. Dono la paraula a la Montserrat Álvarez. Bé, en tot cas, en primer lloc voldria agrair a l'organització pel fet de convidar-nos. La comunitat XBM és una emoció molt especial perquè nosaltres fa tot just ara 6 anys, una miqueta més, 6 anys i mig que vam començar aquest projecte i per nosaltres el compartim, ho vaig dir una vegada, ho torno a dir per segona i ho diré a les que faci falta, el projecte compartim ha sigut una mica el far d'Alexandria, que ens ha donat llum, sobretot per néixer i també per créixer. Aleshores, una miqueta, d'on sortim? Potser primer de tot una primera referència a quin és el nostre ecosistema. Actualment la llei de biblioteques de Catalunya estableix que cada municipi que té més de 5.000 habitants té l'obligació de donar un servei de biblioteca pública als seus habitants. És en virtut amb aquesta
amb aquesta afirmació que la Diputació donem suport perquè els municipis desenvolupin el servei de prestació de lectura als seus municipis. D'aquesta confluència de la voluntat dels municipis, dels ajuntaments i de la Diputació ens surt una realitat que és la xarxa de biblioteques municipals de la província, ara demarcació de Barcelona. Aquí podeu tenir a la pantalla alguns resultats del quin és el volum de la nostra activitat, sobre el qual després funcionarà i explicaré el projecte de comunitats de pràctica. Actualment som 226 biblioteques, 10 bibliobusos i el que aquí ens convé destacar, 1.300 professionals que estem treballant en la prestació d'aquests serveis. De fet, com veieu, el treball amb xarxa i cooperació amb el territori és una mica l'ADN d'aquesta xarxa. Ha estat així i això és el que ens ha fet créixer fins a esdevenir una realitat sòlida i cultural de primer ordre. No obstant, és el 2010 quan la Direcció de la Gerència de Serveis Biblioteques vol donar un salt qualitatiu al que ha de ser la cooperació, perquè la cooperació esdevingui més enllà de consensos, de diàlegs, d'acords polítics i tècnics, esdevingui també un valor fonamental de desenvolupament i de canvi en la prestació dels serveis públics. Com deia, és el 2010, comencem a l'inici de tot, no sabíem massa per on començar, però òbviament és mirar les experiències d'èxit, sobretot les que hi ha a prop, perquè són les que t'ajuden d'alguna manera a veure les possibilitats que tens de desenvolupar un sistema d'aquestes característiques en la teva pròpia realitat, però també no cal dir-ho d'altres experiències que passen més enllà. De tot uns 6 mesos una mica de treball així d'estudi, de llegir, d'entrevistes, em va sortir aquesta paraulota que es diu cooperació, és a dir, cooperar perquè realment sigui un desenvolupament, un motor de canvi i desenvolupament. Aquesta paraula co, companyia, anem junts, ajuntaments, diputacions, professionals, la nòmina vingui d'on vingui, d'una banda o de l'altra, siguem de dalt, de baix, i sobretot perquè tingui uns efectes reals i d'acció en la creació de nou valor públic. Molt temps d'avançar, d'arribar a dissenyar les nostres estratègies organitzatives, aquí no m'entretindré, de fet són bastant semblants a les que tots vosaltres coneixeu i desenvolupem, fins a uns resultats, breument, després de 6 anys on som. Actualment tenim 58 comunitats de pràctiques, totes orientades a que obtinguin un resultat tangible i transferible a la resta de l'organització. En la mesura que una comunitat de pràctica no és capaç d'identificar i definir quin ha de ser el resultat, l'avortem. És una mica aquí el disseny aquest de laboratori, no? que parlava que hem definit les nostres estratègies, però també clar, hem sigut com molt curosos amb el disseny i la definició i descripció de protocols relacionats, perquè això sigui possible. En aquests moments tenim 638 participants, d'aquells 1.300 i una miqueta més que teníem, el que correspon a un 49% de tota la xarxa vinculada amb el projecte Comunitat XBM. Per tant, aquesta paraulota de cooperació que m'encanta i que aquí em surt al revés, però bé, potser ja fins i tot és més suggerent si cal, es desenvolupa i es declina en diferents maneres. Es declina com comunitats de pràctica per la millora de serveis bibliotecaris, comunitats de pràctica produint continguts i serveis que van directament als ciutadans, comunitats de pràctica que el que fan és teixir xarxes territorials d'intercanvi i més de proximitat i comunitats de pràctica que el que fan són desenvolupar nous projectes d'innovació en els serveis bibliotecaris. Seguim, no parlaré de cap on seguim, perquè de fet això és una cosa que compartim entre tots a partir de la implementació d'aquests nous models participatius que ens donen una visió més compartida i lideratge compartit entre tots, que ens ajuden a desenvolupar noves formes i modalitats d'aprenentatge col·lectiu i individual, que podem produir situacions d'innovació ascendent, el qual, com dic aquí, això no té límits ni fronteres i sobretot que
d'alguna manera ens capacita més davant de les noves necessitats, poder assumir nous reptes i sobretot integrar coneixement expert. De vegades els col·lectius de bibliotecaris són molt endogàmics. Fins aquí, diguéssim, com alguns trets com molt positius, però no cal dir que també té els seus punts negres i que són importants i potser després en parlem. Tan sols voldria assenyalar tres a moda de frase. Una, com deia, tenim una tradició de 30 anys de treball amb xarxa, però d'una xarxa que concep el seu centre, el seu únic centre, en un lloc, en un espai, en unes persones i en una població com és Barcelona. Clar, un procés d'aquestes característiques és evidentment que la xarxa es desplaça, que el nucli es desplaça allà on hi ha activitat i això comporta crisis, crisis amb les estructures, crisis amb les persones. Segon lloc, els recursos humans no ens acompanyen ni amb el que és el reconeixement de les persones que estan vinculats amb aquestes comunitats de pràctica, amb el que és la seva carrera professional, i tampoc ens acompanyen amb el fet de desenvolupar nous programes i aquests nous conceptes vinculats als programes i a l'aprenentatge formatiu en el lloc de treball. I bé, potser aquestes dues són com les dificultats més destacades. Són crisis, però potser si ho estem vivint com a crisis és que el projecte potser ha tingut algun èxit i algun impacte efectiu. De totes maneres, jo penso que no hi ha sortida i que malgrat totes les dificultats i tots els obstacles que hi són i són durs, no way out. Moltes gràcies, Montserrat. Donem la paraula a Juan Daniel. Aquí farem una mica canvi de cadires cada vegada. Aquesta va. Aquest és el vídeo. No, aquest. Això és per passar? Sí. Bon dia a tothom. Gràcies a l'organització d'aquesta jornada per invitar-nos. I jo parlo com que la qualitat de testimoni de l'evolució de les comunitats al Ministeri. Des del seu inici fa aproximadament 7 anys fins a la situació d'avui, que és una situació, diguem, de funcionament operatiu. Mostro aquesta imatge, és de la web del Ministeri, només per mostrar els àmbits de feina nostra, que són molt, molt diferents. Van des del turisme fins a l'energia o la societat de la informació i agenda digital. Llavors, el col·lectiu que nosaltres tenim és un col·lectiu que té un abast de diferents temàtiques realment poc relacionades entre si. També volia mostrar, aquí no cal mirar els números petits, només el número final, el número de quina població estem parlant. El número d'empleats en total són de 2.500, que si traient els instituts que funcionen de manera independent, queden en 1.900 aproximadament com el número d'empleats que són objecte de l'acció de recursos humans. També mostro aquí a la intranet la sessió de formació per mostrar que el més important que es mostra en aquest departament són compartir el coneixement, comunitats d'aprenentatge i talent intern. És a dir, la incidència de les comunitats de pràctica és bàsica per al Departament de Formació i Recursos Humans al nostre Ministeri. Fins i tot ja es dona com establert una comunitat d'aprenentatge, si l'anomenem nosaltres, que és la que agrupa totes les comunitats de pràctiques i estan definides en ella els objectius, la missió, els valors i tota una documentació que els dona consistència. El que parlarem avui és de l'evolució. Mirant com ha sigut la creació des de l'inici fins ara, veurem si podem parlar d'un sistema botonat o top-down. Abans del 2011, abans de fer qualsevol acció, hi havia una comunitat important, una comunitat no declarada, de formadors interns. Aquests formadors
es caracterizaban por una voluntariedad. Los formadores donaban formación interna sobre temas específicos. También tenían características de altruismo, porque no tenían cap compensación, excepto algunas simbólicas. Y bueno, sí que había un tipo de compensación, que es el reconocimiento. El reconocimiento dentro de la organización siempre ha estado, desde el principio, y continúa siendo. Ellos tenían y tienen un conocimiento expert, una gran experiencia en el seu ámbito de trabajo, y específico porque las temáticas, sobre todo en la área de telecomunicaciones y las TIC, son muy específicas y no es troben profesionales fuera del ministerio. ¿Y cómo trabajaban? Trabajaban en colaboración, feien feina colaborativa, de una manera natural, tant a la part de elaboració de continguts com a la impartició de les sessions formatives. Era un treball col·laboratiu natural, en grups petits, en grups de 3, 4, 5, 7 persones, però funcionaven d'aquesta manera. I aquesta és la situació que es va trobar a l'àrea de recursos humans des del 2011 i probablement aquesta situació ja venia del 2006-2007. I el 2011 va començar tot. El 2011, des de Recursos Humans, es va plantejar unes sessions per reconèixer els formadors interns. I es van rebre sessions formatives. Van rebre sessions formatives com seminaris, estàncies, tallers, cursos, etc. en un objectiu. L'objectiu era dotar-los de competències apropiades i donar-les cohesió, cohesió com a grup i autorreconeixement com a grup. Això va durar 2 anys, el 2011 i 2012. I quins eren els arguments per aquest canvi? Els arguments eren la justificació de la formació, donar visibilitat a la feina feta pels formadors i aprofitar els seus continguts ja elaborats des de fa temps. També com a argument, tenien l'exemple d'altres comunitats col·laboratives ja en marxa, com és el programa Compartint, aquesta casa, o els programes de la Diputació d'Alacant. I també un altre argument era el canvi dels procediments de l'AGE, de l'Administració General de l'Estat, el canvi que havia de ser enfocat vers la feina col·laborativa en tota l'administració. El problema que tenien és que el número de persones implicades, el número de formadors interns era molt petit, apenas era de l'ordre de 20 persones. Llavors es va crear una iniciativa que va durar un any, que es diu el Centre de Desenvolupament. El Centre de Desenvolupament va durar el 2013 i el 2014 i el que pretenia és tenir una massa crítica suficient de formadors interns. Llavors es van fer una campanya de publicitat a tot el Ministeri per captar nous formadors. Aquests participants, una vegada acabada la campanya, se li va donar en un lloc fins i tot diferent, una escola universitària, se li va donar unes jornades de sensibilització i explicació del projecte i també va rebre diferents cursos per guanyar habilitats. I finalment es va assolir una massa crítica suficient, que és de 50 persones més. Aquestes persones ja podien ser suficient per crear les primeres comunitats. Això és l'explicació de què es va fer en el centre de desenvolupament, els cursos que van rebre, i també el calendari d'accions que es van fer. Es van fer una detecció de les necessitats i es van començar a crear definitivament els grups, les comunitats, i crear també un calendari per tenir continguts i productes que havien de ser acabats, en principi, el setembre del 2014. Aquests són els grups a les comunitats que es van crear. Van ser 9, telecomunicacions, indústria, tecnologia, atenció al ciutadà, etc. 9 comunitats, cada una formada per l'ordre de 7, 8 o 9 persones, i totes elles relacionades en un altre grup
que es el grupo cero, que estaba formado por el coordinador, el dinamizador de cada una de las comunidades, más una persona de recursos humanos. La feina del grupo cero era interrelacionar, comunicar y posar en común los problemas de las diferentes comunidades. Eso va a ser principios del 14. La comunidad va a evolucionar, las comunidades van a evolucionar y fins i tot van crear un decàleg als seus principis de funcionament, la pertenència, l'organització, la propietat intel·lectual dels productes, etc. I quina ha sigut la evolució des de llavors? Jo destacaria dos punts importants en la seva evolució. El primer és una crisi que van patir al principi. Al principi de les comunitats es sentien massa lliures, no tenien manera d'assolir la seva independència d'una manera clara i demanaven lideratge extern. Es veien insuficients per decidir per si mateixes què havien de fer i com l'havien de fer. I això va passar pràcticament a totes les comunitats. És curiós. Finalment, el que es va fer és li va donar fites, se li van donar uns calendaris i es van posar alguns paràmetres que en principi havien de ser decidits per als mateixos, però que no va poder ser. I altre punt important que vull destacar és la feina del dinamitzador, del coordinador de cada comunitat. En principi, l'evolució ha sigut positiva en pràcticament totes les comunitats, ara venen algun detall, però aquesta evolució ve directament relacionada amb el paper que fa el dinamitzador i el coordinador. La situació actual, aquest any. La situació actual és que continuen les comunitats, tres d'elles s'han fusionat, que són l'energia, indústria i jurídic i financer. En aquest aspecte, jurídic i financer és d'indústria i energia, llavors té lògica la seva fusió, i la comunitat d'atenció al ciutadà va sortir d'aquí per una iniciativa nova, que és el campus formatiu Gabriel Mas Rosselló. Aquest campus formatiu és un lloc d'aprenentatge, un lloc de transmissió, de gestió del coneixement, adreçat a un col·lectiu molt específic del Ministeri, que són els responsables provincials, i dintre d'aquest s'han format tres comunitats de pràctiques, la d'atenció al ciutadà, i un altre que és cessament d'emissions, i el tema jurídic i altres. Bé, finalment, què podem dir de tota aquesta evolució? Jo destacaria en principi l'existència d'un grup important que va ser el fonament de tot, que són el grup de formadors interns, que es va anar creant i consolidant potser des de poc després de l'any 2000 fins al 2011. I a partir d'aquí, evidentment, sí que va haver una feina de planificació, una feina de construcció, que és la que he explicat, liderada per recursos humans i per l'àrea de formació. Moltes gràcies. I ara presentaré un vídeo mostrant alguna activitat relacionada amb el nostre departament.
Moltes gràcies, Juan Daniel, per la presentació. Ara donem la paraula a Dani. Bé, utilitzaré el micro perquè vinc una mica tocat, si no, no el necessito, ja us asseguro, però vinc força refredat. O sigui que si algú surt contagiat d'aquí és probable que sigui per culpa meva, sobretot els de primera fila. Bé, m'encanta el moment zero, el títol que heu posat, Jesús, i ho comentava, no? Aparició disruptiva, button up, no? Disruptiu ja sona, ei, ¿dónde vas, no? Lo que me estás disrumpiendo, ¿no? I button up a mi em sona a bolet, no? Ostres, tu, de què aneu? Sou com bolets, esteu apareixent per tot arreu. I em va agradar, Després he vist que surt molt de la literatura, Però jo primer no sabia això del button up. No sé, és curiós. Bé, doncs, moltes gràcies per tornar a estar aquí. Aquí és donde empezó todo, que es diu, no? Nosaltres vam començar inspirant-nos en lo que es feia aquí. I començo així, ja començo provocant, no? Una mica la sensació que teníem, i encara tenim, moltes vegades, és això, no? Quan les nostres idees, perquè sempre hi ha hagut gent amb idees, i gent creativa a l'administració. Una altra cosa és reflexionar sobre quan deixem de ser creatius, no? Quan desapareix aquest esperit creatiu que tenim tots. Però sempre m'ha portat idees. Jo des que vaig aprovar les oposicions ja fa un fotimer d'anys, que dono idees i veig gent que dona idees i m'apunto a les seves idees, però després comencen a rodar, no? A rodar per un desert de les idees fins que queden enganxades en algun filferro de les idees, no? I es queden allà. I una mica és la sensació que teníem quan començàvem nosaltres. Això li diem a l'efecte tumbleweed, que he vist que en castellà o català es diu este picolsol. O sigui, és un efecte molt cutre, però es dona encara. Quan les idees es queden aturades. Per tant, el tema aquest de les comunitats de pràctica i o aprenentatge segurament lluita contra aquest efecte, contra el que les idees es queden a un filferro. Dit això, ja sabeu que treballem a una administració molt compartimentada, no? Mentre aquí estem treballant, inventant la roda, aquí també, i aquí també. I la gent està inventant la roda i això és un clàssic. No m'entretendré gaire, però és una sensació que també teníem i encara tenim molt sovint, i és una de les coses que nosaltres reflexionàvem sobre com ho podíem ajudar a canviar. I no us haig de dir res ja sobre que és una organització jeràrquica, molt jeràrquica, on tot això de la jerarquia encara no ha arribat, això de treballar en xarxa costa, estem a anys llum encara, però a poc a poc va arribant, i on també hi ha instaurat encara molts comandaments, bueno, potser no hauria de dir molt, sinó amb més de la meitat dels comandaments, el denominat un cert deliri de control, és a dir, una manca de confiança en el que fem els treballadors públics. No sé si us ha passat, però jo de vegades he tingut la sensació de que els comandaments que he tingut, en alguns casos, no confiaven en les idees que teníem. Dit això, presento ara sí formalment, volia fer la presentació formal de la meva institució després de tot això, perquè no us penseu que som els únics, perquè si hagués començat presentant la meva institució us pensaríeu que només és la meva la que treballa d'una forma compartimentada, la que treballa
d'una forma jerarquitzada absoluta, etc. Nosaltres som una organització de salut pública, no m'entretindré gaire, que està molt dispersa, els seus treballadors estan dispersos per tot Catalunya. Bueno, fa un temps eren 37 oficines, potser som alguna més ara, no? I aproximadament hi ha unes 700 persones, tot i que si comptem altres organismes que estan amb nosaltres, potser podíem arribar als 900, no? Perquè us feu una idea, en les comunitats que vam començar el 2008, hauran passat més de 200 persones diferents en les nostres comunitats, la qual cosa suposa un índex bastant satisfactori. Hem passat de les 50 comunitats, ja fa temps, aquesta sisena temporada hi ha 18 comunitats que encara aguanten, dic encara perquè van començar alguna més, però algunes han caigut, segurament per temes molt lligats al que parlarà després el Carles Folch. La base de les comunitats és això, les persones. Persones que tenen ganes de compartir, de col·laborar. En el nostre cas són perfils molt tècnics, molt professionals, inspectors de territori en la majoria dels casos, o tècnics que estan als serveis centrals. És gent amb feines molt concretes i molt tècniques. Però aquesta gent ha de tenir ganes de compartir uns problemes recurrents. El que diria el Manel Montal seria unes mancances recurrents, perquè els problemes els té l'organització i les mancances els tenim nosaltres. Això em va quedar clar, Manel, en un taller que em vas donar. Per tant, tenen mancances comuns i tenen ganes de crear alguna mena de solució. I aquesta és la base autèntica de les comunitats de pràctica. Va ser amb vosaltres que ho vam descobrir per una casualitat, perquè jo estava en un taller que no tenia res a veure amb això, però va sortir el Jesús i el Jordi Greix explicant allò que el 80% del que aprenem ho fem en contextes informals. I això ho dèieu en un context formal, com era l'Escola d'Administració Pública. Llavors comences a rumiar, jo que havia fet un màster de formació de formadors, i no havia dit, doncs estem perdent el temps, no? Estem perdent el temps i gastant els diners. Si resulta que aprenem més en la informalitat perquè ens gastem tanta pasta amb l'altre. En fi, tenim una metodologia que és clau i un equip impulsor. Per això segurament nosaltres som botonar, perquè ningú ens va fer aquest encàrrec. Van decidir buscar gent, jo vaig començar a buscar gent, aquí tenim una persona, la Xus, aixeca la mà, no passis vergonya, que és de l'equip de gestió del coneixement, i al començament eren 8, però ara som 6. Dos han caigut per excés de feina, perquè això ens dona molta feina i no té cap compensació, diguem-ne, extra, econòmica, ni et donen massa temps per fer-la. Però bé, això és la base metodològica nostra. Aquest equip va crear fa molts anys un document estratègic, per això som botonat també, perquè suposo que des de baix es creï un document estratègic i tiri cap amunt deu ser com un miracle aquí a la Generalitat. Suposo que el Minatur no, que ja deu ser més fàcil, però a nosaltres ens va costar molt tirar endavant, van tenir el suport d'algun comandament, perquè no tots els comandaments tenen deliri o control, ja que són que creuen en tot això, i van tirar endavant. Vam començar amb el mercadillo del coneixement, que és un element diferencial, és on surten les idees. És un mercadillo que fem a l'inici de cada temporada, on els professionals, uns dies abans, comencen a portar idees, els fem omplir un document, un document on l'únic que han de fer és un petit resum de la seva proposta de treball i, sobretot, i és molt important per nosaltres, una idea de per què creuen ells que beneficia això als altres professionals, a l'organització i fins i tot els demanem, en alguns casos, a la ciutadania. És a dir, el que pretenem és que tothom que s'apunti a una comunitat tingui una certa visió sistèmica dels beneficis que aporta, no només a ell, que són indudables, sinó també a l'organització i a la ciutadania. Aquests mercadillos, perdoneu, es fa després una jornada, que es fa una exposició on cada persona té 3 minuts, no 7 com aquí, sinó 3 minuts, jo ja només em queda un, per fer la seva exposició, i la gent llavors es va apuntant, i durant un mes, entre un mes i dos mesos la gent es va apuntant. La nostra eina és a l'eCatalunya, com ja ha dit el Jesús al començament, és una eina que al començament va ser bona i ara està obsoleta. Estem expectants perquè nosaltres l'hem utilitzat molt i encara l'utilitzem. Els moderadors són la clau. Tenim un manual pels moderadors que vam adaptar del vostre, el van adaptar a les nostres circumstàncies, i és clau, és la figura essencial. Molt més que l'equip de gestió del coneixement és aquesta. Sense moderadors això no tira endavant. La confiança és també part de la base. Nosaltres, quan fem aquest exercici de l'arbre, aquí demanem a la gent a les arrels què necessites tu per treballar feliç en l'organització i per donar el teu, i la majoria de la gent posa confiança.
Llavors això és molt fort, en una organització demanar confiança. I què donaries? Diuen, temps, donaré el millor de mi. Llavors què passa? Que si no et donen confiança no donaràs ni temps ni el millor de tu. Doncs sí, molta gent s'estima més no donar-lo perquè no em donen confiança. En definitiva, i això ja ho he fet en altres presentacions, partirà endavant nosaltres i partirà endavant els que sigueu botonat, que necessiteu? Doncs una alineació planetària. Aquesta alineació planetària es dona molt poques vegades, poquíssimes vegades. Es dona cada 10 o 12 anys. En aquesta alineació, sí, sí, malauradament és així. Nosaltres ja fa 8 o 9 anys que estem, doncs ara està a punt de tornar-se a donar una pròxima alineació. Mercuri, Venus, Saturn, Mar i Júpiter. Mercuri serien els professionals. Necessiteu gent inquieta, necessiteu gent que tingui perfils, jo crec que tècnics, però potser funciona algun perfil més filosòfic, no ho sé, però nosaltres som tècnics, amb mancances reals de la nostra feina, mancances que des de dalt no són valorades com estratègiques. I això tenim molts, tenim entre 700 i 1.000. Venus, què seria? Venus seria tenir problemes recurrents, seria, ostres, això no funciona, has provat això, i allò que sempre fem els professionals, quan tenim un marrón truquem per telèfon a un altre, no? I aquesta seria, mancances identificades, que seria el nostre mercadillo del coneixement. Saturn seria la metodologia, una metodologia de treball baixada en les comunitats de pràctica, que la majoria dels que esteu aquí ja coneixeu, no cal que l'expliqui, però és una metodologia que està recollida en molts manuals. Després tindríem a Marte, i Marte qui són? Marte estan els marcianos, no? Doncs aquí hi ha força marcianos, eh? Us ho dic. Els marcianos som nosaltres, els marcianos som l'equip de gestió del coneixement, en el nostre cas, són els moderadors, són marcianos, perquè us apunteu? Allà veig una moderadora d'una cop nostra, perquè us apunteu això, si és més feina. Sou marcianos, sou molt raros, però es necessita identificar marcianos. És probable que entre la gent de formació formal hi hagi marcianos, és probable. Nosaltres no ho sabem encara, però és probable que sí. I a Júpiter ja us podeu imaginar, i amb això acabo. Júpiter és el recolzament de la direcció explícit, és a dir, ha d'haver-hi una direcció que aposti fermament i de veritat i doti de recursos a tot això que està passant. Si no dota de recursos, si no reconeix a la gent que està treballant, si no posa tota la força en què això tiri endavant, és molt difícil. I res més, a veure si se us dona, espereu l'alineació planetària, a veure si se us dona i apunteu-vos al carro. Moltes gràcies a tothom. Donem la paraula ara a Carles Folch. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair al Jesús Martínez que m'hagi convidat a participar en aquesta 11a jornada del Compartim i a posar-me el repte tan amunt. Tindrem-me de valent, però bueno. Vinc a explicar breument quina és la meva experiència amb això de les comunitats de pràctiques. És una experiència de no haver-ne tirat cap endavant i haver participat a que n'hi hagués cap que es consolidés, no? Deixeu-me per això fer primer faré una reflexió, després explicaré la meva experiència i finalment exposaré una sèrie de conclusions. Per la meva vivència a l'administració, si fas el que et diuen que has de fer, no tindràs mai problemes, però moltes vegades el que et diuen és molt genèric i no es concreta. I en aquest cas el camp per córrer és molt gran i una persona inquieta, doncs amb aquesta situació, doncs m'ha permès un punt d'atreviment. No sé si sabeu qui és aquest personatge. Bueno, doncs és un mite, sí, sí, és el Manolete, un torero de Còrdoba que va morir a Linares l'any 47 i només tenia 30 anys, des del 17, eh? Potser aquest any que comença ens sentirem a parlar perquè farà 100 anys que va néixer.
Bé, jo l'he tret la fotografia perquè hi ha aquesta frase mítica d'ell que diu Manolete, si no sabes torear, per què te metes, no? Bueno, doncs aquesta és una expressió que poden pensar molta gent que està al nostre voltant i que fins i tot en alguns casos la diuen en veu alta i també serveix una mica per reflexió, per una reflexió personal, no? Però bueno, tot no saber-ne d'això de les comunitats de pràctiques, sinó que també una mica com el Dani ho vaig descobrir a través de les jornades que es feien aquí amb el programa Compartint dels inicis, doncs m'hi vaig interessar i a Agricultura vaig intentar fer una experiència d'aprenentatge en aquest camp, no? Al començament ningú sabia això de les COPs com anaven, ni com aprofitar-les i per tant calia aprendre'n, no? I la majoria de les avantatges de les COPs les hem anat veient sobre la marxa amb l'experiència de cada dia aprenent dels companys i això que deia el Dani, doncs que truques algú que t'expliqui això com va, no? No hi havia llibre d'instruccions, sinó que s'ha anat al llarg del recorregut d'experiència de gent, doncs hem anat aprenent, no? El meu recorregut a agricultura amb l'experiència de les comunitats, doncs he fixat tres èpoques, com els diaris. Doncs la primera època de contactar va ser intentar descobrir a dins del mateix departament gent que pogués estar interessada i que pogués aprofitar tota aquesta eina, no? Una de les excuses va ser l'eina de Catalunya. Avui, doncs, nosaltres agricultura algú encara la fem servir i està com està i bueno, mirem d'aprofitar-la al màxim, no? Una altra d'aquesta època va ser el difondre el coneixement de com funcionaven això de les comunitats de pràctiques a dins del departament. Al final va arribar un moment que, donades les circumstàncies que hi havia en aquell moment que em vaig trobar, doncs, juntament amb la Laura Lorenzo, que va treballar amb gent de Compartint per elaborar un llibre sobre metodologia de les comunitats de pràctiques, doncs ella va preparar un pla de treball per impulsar les COPs a dins del departament, no? Va ser una aposta per dir, bueno, anem a fer una mica en sèrio i amb una certa metodologia. Aquesta proposta va ser desestimada per la subdirecció, inclús, és més, vull dir, del servei ja no va passar, vull dir, ho vam presentar a la cap del servei i aquí es va aturar tot. Aquí es va acabar la primera època, la segona època va començar, jo la vaig tenir amb la direcció general on ara estic, a la de desenvolupament rural, i una petició de la subdirectora i amb el suport del centre de formació i estudis es va proposar de fer una comunitat de pràctiques per fer la formació dels nous ajuts que entraven en vigor amb la nova política agrària comunitària pel període 2014-2020. Però no vam arribar a trobar un objectiu clar, la formació s'havia de donar en poc espai de temps i vam fer el que vam poder, però no vam concretar una comunitat de pràctiques. I la tercera època que ara estem, dic al Departament d'Agricultura, hi ha en marxa, per un costat, a Forestal Catalana, que és una empresa pública, l'equip directiu està intentant engegar comunitats de pràctiques pels seus treballadors, perquè els tenen dispersos en diferents col·lectius i també en el territori, no? I pot ser una manera de conjuntar l'acció i la feina del dia a dia. I després l'altra és una comunitat que sí que aquesta està funcionant a nivell dels inspectors de fraus alimentaris, que també estan elaborant un primer document dins de la feina d'aquesta comunitat que han constituït. Com a conclusions diria que la meva experiència em permet dir que ha mancat lideratge per part de les persones que hem intentat tirar les comunitats de pràctiques, vull dir, cal tenir unes qualitats especials per fer aquesta feina. Vull dir, el Dani és una mostra, el Jesús n'és un altre i tants altres, no? Doncs hi ha gent que aquestes qualitats no les tenim. Després la direcció tampoc no ha estat molt exigent en el nostre cas, eh? La direcció no ens ha exigit un denunci, sinó
ves fent, vull dir, com el torero, no? Sí, pa què te metes? I després, l'altra és una voluntat, no? Una voluntat ferma que arriba un moment, doncs, això, igual que hi ha persones que estan col·laborant en un moment donat, van tirant endavant, però en un moment donat les circumstàncies canvien i llavors no pots acabar de tirar endavant la comunitat. I per últim, només comentar la imatge aquesta, que és l'acció de fer un empelda d'un arbre fruiter. No? Vull dir, per la producció de fruita, posem pel cas per una perera, cal tenir l'arbre. I aquest arbre es fa a partir d'una planta de codonyer i s'empelta la perera al damunt. O sigui, són dues espècies vegetals que es complementen i donen fruit. Però no sempre totes les varietats de pera s'adapten a aquesta planta de codonyer. No? O sigui, no sempre aquesta unió funciona i l'arbre no produeix. Els dos materials cal que siguin compatibles. I com a la natura, a les cops, crec que necessiten una bona compatibilitat entre l'equip impulsor de la comunitat, per un costat, i l'organització on radica. I que aquestes dues tinguin clar quin és l'objectiu i la necessitat de la COP. I res més. Gràcies. Minuts de preguntes i llavors ja passarem als tres tallers simultanis. Algú té alguna qüestió a fer? Us ho han explicat tot massa bé, no teniu dubtes? No? Pues... Bueno, primer felicitar a tots perquè heu tingut la valentia d'estar aquí en el breu temps que us hem donat. Només una cosa molt petita per a cadascú. A la Montse has dit que la producció està en marxa i si no funcionen es tallen. N'hi ha un comitè que està o és un grup? Ara expliques. El Dani has dit que en un moment determinat té una necessitat de posar lideratge i compatibilitzat a un dinamitzador. Podries explicar una miqueta més, molt breument, perquè tenim poc temps, el dinamitzador. Aquestes dues preguntes, el Carles i el Dani, ja m'ho sé bé. Simplement dir del Carles que tot això que heu fet, tot això que heu fet, l'altre dia el Gabriel Esquius va venir, com saps, i jo em vaig quedar dient, no me lo puc creure, el nivell d'arrelament, parlant de frutals i d'arbres, que jo crec que tindrà aquesta nova proposta, deixarà petit tot el que avui hem parlat. Em sembla que era una molt no sé si ha vingut avui el Gabriel, però era... Jo crec que el camp l'ha sabonat Carles i està allà per fruir tota aquesta... I que el Gabriel se n'aprofitarà, que ja està bé. Ja està bé. Sí, el vaig trucar precisament perquè m'expliqués què estava fent. I el Dani, felicitar-te perquè quan parles enamores. No sé, tens aquesta virtut d'explicar-lo tan bé. És que fantàstic. Però només aquestes dues parts. Doncs bé, bueno, introduiríem un matís. És cert que quan el vam posar en marxa el projecte el 2010, si una comunitat no tenia un objectiu, un resultat tangible, no el tiràvem endavant. Aquí em voldria referir amb el Ramon, sí. En aquest sentit, val a dir que la direcció de la gerència va ser molt expeditiva i jo com a tècnica doncs, potser no ho veia de la mateixa manera, tot i que ara sí, amb la perspectiva històrica haig de... Bueno, reconeixo que va ser un què, o sigui, per poder tenir un corpus sòlid i un mètode i marc de treball com molt clar. Llavors, a partir de, potser del quart, cinquè any, van començar a sorgir comunitats de pràctica que ja no tenien un resultat, diguéssim, identificat des del seu naixement, i sí que és cert que els hi vam donar... els vam donar vida, aire i els vam donar tots els recursos amb un cert escepticisme per part de la direcció, val a dir-ho, però d'alguna manera bueno, han sigut les mateixes comunitats, aquí sí que no hem sigut tan impositius, els que han anat madurant i han anat diguéssim, d'alguna manera derivant cap a això, és a dir, obtenir un resultat, tenir la capacitat no obtenir un resultat per obtenir un resultat, és a dir,
tenir la capacitat d'identificar on volem arribar entre tots ens ajuda, no, a tenir un recorregut, diguéssim, més planer, més de consens. Aquell temps que invertim, doncs, després té un retorn important, no, interessant, que a més podem transferir també als nostres comandaments. Per tant, ara ho he dit d'una manera molt taxativa, sí, a l'inici, els primers 4 anys, però els 2 anys darrers, com que les dinàmiques s'han multiplicat i van en direccions diverses, doncs ja no som tan expeditius. Responent a la teva pregunta respecte a l'evolució, he posat dos característiques importants que he vist a l'evolució en aquest any, com és la figura del dinamitzador, això no és cap novetat, ja s'ha dit aquí, i realment aquesta figura és la clau. Depenent el seu funcionament i la capacitat d'activar i de motivar a la gent del grup, en el nostre cas hem tingut una producció més o menys important de continguts, un funcionament laxo o un funcionament molt actiu. Això és directament proporcional a la figura del dinamitzador. I respecte al lideratge, el que volia exposar és una crisi que van tenir, que pràcticament totes les comunitats van tenir al principi del seu funcionament. Les comunitats demanaven lideratge, les comunitats no sabien què fer. També els dinamitzadors eren nous en aquesta feina. I en aquesta situació se li va haver de donar, des de formació, des de recursos humans, se li van donar algunes pautes de funcionament, algunes fites temporals per acabar els continguts, per finalitzar l'entrega de les entregables, i se li va haver de marcar una mica un calendari. Això es va fer al principi i no va ser necessari fer-lo després. Això, el que passava, evidentment, és una falta de maduresa d'aquestes comunitats. I això va ser la crisi que volia exposar, no? En principi no han hagut més crisis, sinó aquesta, que jo la veig bastant natural, no? Molt bé, si no hi ha... terminem. M'ha agradat molt sentir totes les vostres experiències, perquè crec que són diverses, però tenen coses en comú, no? La idea és, si es comencen de baix a dalt o de dalt a baix, jo crec que aquest és un tema important com a procés, i m'ha semblat, doncs, que els vostres processos han sigut alguns de dalt a baix, és a dir, primer anem a poc, que fem només aquelles comunitats que ho tenen molt clar i molt definit quin serà l'objectiu, i ajudem en els dinamitzadors en formació, donem suport per poder fer un lideratge, no? Què opineu vosaltres respecte a la possibilitat de donar, diguem-ne, les dues possibilitats? O sigui, per una banda, que hi hagi comunitats que estiguin pautades, que estiguin definides prèviament, i donar la possibilitat de que les comunitats també apareixin de forma espontània, que es dinamitzin. Teniu alguna experiència al respecte? Com han acabat aquestes comunitats? Jo ara precisament vinc... Això de portar 8 anys amb això et permet conèixer moltes experiències, i vinc de Canàries, d'estar amb la gent de l'Instituto Canario d'Administració Pública, que em demanaven una mica de formació sobre com dinamitzar una CAP, no una COP. Llavors, clar, jo vaig investigar, perquè està la Maica, que també està col·laborant a través del Moodle, i jo primer al·lucinava, jo pensava que deuen haver pronunciat malament, no? CAP, COP, i resulta que la CAP és més una experiència, diguem, que va de dalt a baix, i la tenen centralitzada en l'Institut Canari d'Administració Pública, però després tenen l'Instituto Canario Innovació, on tu, Jesús, ja has anat, on treballen les COPs. I llavors preguntava una mica la diferència, i les COPs ja surten com bolets, no? Diguem-ne, no? Van sortint, algunes presenten alguna proposta, però la majoria no presenten res. El problema és una mica el que apuntàveu, que no tinguin un cert lideratge, uns certs objectius molt clars, presentar un producte, un entregable. I en canvi les CAPs sí, les CAPs presenten productes, i l'única cosa que em va sobtar és que una mica els temes no els podien triar, ja no eren tan propietaris com nosaltres dels productes. Sí que feien com, estaria bé, no?, que féssiu aquesta línia de treball, van una mica orientades. I després la gent s'apunta a les CAPs demanant permís al seu jefe primer. Entens? És una mica, i nosaltres, les nostres COPs, ningú demana permís.
Llavors tenen les dues coses i la gent és lliure de triar. L'avantatge de les CAPs és que van lligades directament a formació i això directament ja suposa incorporar en el seu expedient una activitat formativa de 60 hores directament. I nosaltres això, bueno, si aconseguim, és com un miracle, no? Però sí que he vist que és una... Jo personalment crec, de vegades, i opino en nom meu, no de l'equip, que part de l'èxit nostre, d'una cosa que va sortir espontàniament perquè ens vam inspirar, és precisament el no haver demanat permís i haver començat des de baix de tot. I després, el que ens ha costat més és convèncer la direcció dels beneficis que porta això, que és com contradictori, no? Perquè fins i tot la Generalitat, que té un pla de reforma de l'administració, que té un eix del número 6, que parla de la innovació, el talent i tot això, i encara queda molt directiu i molt comandament intermig, molt resistent. Jo no t'he ordenat que tu treballis amb una cosa que jo no... Per tant, l'avantatge quan és des de dalt és una mica sí que tu ho he ordenat, i la desavantatge de baix és que no t'ho he ordenat. Ara, els productes i la passió amb què es viu una cosa que de baix, jo crec que la diferència més substancial és la passió. La gent que es fica voluntàriament sense cobrar més amb un tema com aquest, és que són un poc manoletes, eh? Jo m'ha encantat, eh? I això que no soc taurí, però són manoletes total. Ja està, jo no dic. Simplement un apunt que has mencionat. Estem parlant de dalt a baix, de baix a dalt, però per mi un punt clau, l'intermig, els comandaments intermitjos. Bueno, passem ja als següents tallers i llavors us recordo el taller 1, que és la producció de coneixement, és a les aules 3 i 4. El taller 2, que és la transferència de coneixement, a l'aula 12, que és a la segona planta. I el taller 3, el bon ús de les eines tecnològiques, també a la segona planta, a l'aula 17. I ens tornem a veure després aquí. El 2, aula 12, a la segona planta.